La vaca que va pondre un ou. Andy Goodwill, il·lustracions de Russell Aito. La Margarida estava deprimida. Què tens, Marga? Cloquejaven les gallines. Què et passa? No em sento gens d'especial. Va dir la Margarida. No puc anar en bicicleta, ni fer acrobàcies com fan les altres vaques. Trobo que sóc tan vulgar. Aquella mateixa nit, les gallines van empescar-se un pla molt enginyós. Xiu-xiuejaven. De bon matí, el corral sencer es va esvalotar. He post un ou! He post un ou! Va xisclar la Margarida. Les altres vaques no s'ho podien creure. No n'hi havia cap que hagués post mai un ou. El granger no s'ho va voler perdre. Per tots els gripaus clalps, Va cridar. la Margarida ha post un ou. La grangera va fer un truc al diari local. La gent venia de totes bandes. Estem molt orgullosos de la Margarida. Va anunciar el granger a la multitud. Ara sí, la Margarida sentia que era una vaca especial i les gallines estaven més contentes que un gínjol, però les altres vaques no les tenien totes. Anar en bicicleta i fer acrobàcies sembla ara un joc d'infants. Alguna cosa no rutlla. Les vaques no ponen ous. Les gallines ponen ous. No ens en passem que hagis post un ou, Van dir les vaques a la Margarida. Estem convençudes que és obra de les gallines. La Margarida va quedar astorada. Demostreu-ho! Van dir les gallines. Tothom esperava que l'ou s'obrís. L'observaven nit i dia. Es miraven la Margarida mentre el covava, però no passava res de res. Fins que de sobte, un matí, van sentir un sorollet. Ja està a punt! Van cridar les vaques. La Margarida es va inclinar sobre l'ou. L'ou s'escardà i s'obrí i llavors va saltar un farcellet de plomes marró. Mita'l! Va assenyalar-lo una de les vaques. Un pollet! Llavors, la boleta emplomallada va mirar la Margarida. Mu! Va exclamar ben fort. La Margarida va somriure i va estrènyer el seu bebè. Una vaca! Va dir, i li van posar de nom Mariona. Vet aquí un gat, vet aquí un gos, vet aquest conte, ja s'ha fos.